Amb el punt número 20 de l'ordre del dia, que és la moció subsegüent a la interpel·lació al govern sobre el garantiment dels drets lingüístics dels consumidors catalans. Presentada pel subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència, té la paraula l'il·lustre senyor Uriel Bertran. Pot començar quan vulgui, senyor diputat. Molt bé. Gràcies, senyora presidenta, senyor conseller, diputats i diputades. Bé, anem a presentar la moció subsegüent a la interpel·lació que vam presentar a Solidaritat Catalana per la Independència sobre el garantiment dels drets lingüístics dels consumidors catalans. Per nosaltres és realment important que es garanteixin els drets lingüístics dels consumidors catalans. Es va aprovar a la legislatura passada el Codi de Consum, el que significava un avenç important, el que significa un avenç important respecte als drets dels consumidors catalans pel que fa a l'ús i a rebre l'atenció en llengua catalana, en especial pel que feia referència i pel que fa referència a l'etiquetatge de tots els productes que es distribueixen a Catalunya en llengua catalana. És evident que el prestigi social de la llengua catalana passa per la normalització del seu ús i passa perquè un element tan identificatiu com és els etiquetatges de tots els productes que es distribueixen a Catalunya que estiguin en llengua catalana afavoreix aquest prestigi i a més dona resposta al dret dels consumidors a poder llegir en la llengua pròpia l'etiquetatge en llengua catalana. Així mateix, la Generalitat de Catalunya ho reconeix en elements de publicitat que distribueix on s'explicita que s'han d'etiquetar menys en català les informacions necessàries per al consum, l'ús i el maneig adequat dels béns i serveis amb independència del mitjà, format o suport utilitzat i especialment les dades obligatòries relacionades directament amb la salvaguarda de la salut i la seguretat. En aquest sentit, el que hem constatat
és que des de la Generalitat de Catalunya no s'està sent diligent, ni s'està sent persuasiu, ni s'estan obrint expedients informatius per tal de realment aconseguir l'etiquetatge en llengua catalana i que es compleixi el codi de consum que va aprovar aquest Parlament de Catalunya. Ho hem dit moltes vegades, si s'és escrupolós per fer complir les lleis de trànsit, les lleis fiscals, si s'és escrupolós en exigir que es compleixin també les lleis espanyoles, com fa sovint el govern de la Generalitat, evidentment hem de ser impecables i escrupolosos en el compliment de la legislació catalana. I és en aquest sentit que les propostes que presentem en aquesta moció passen precisament perquè la Generalitat de Catalunya s'impliqui definitivament i d'una vegada per totes en exigir el compliment de la legislació vigent d'aquest Codi de Consum de Catalunya. El punt primer de la moció parla doncs, que s'insta el Govern de la Generalitat a complir i fer complir el Codi de Consum de Catalunya, especialment els articles que asseguren els drets dels consumidors a l'etiquetatge en català. El punt dos és perquè se sigui diligent a l'hora d'obrir els expedients sancionadors que corresponguin i atenent amb diligència les denúncies presentades pels ciutadans per incompliments dels drets lingüístics dels consumidors establerts al Codi de Consum de Catalunya. I que l'Agència Catalana de Consum comuniqui al denunciant l'obertura del corresponent expedient amb un període màxim de 3 mesos des de la recepció de la denúncia. No és voluntat d'aquest subgrup parlamentari, evidentment, anar cap a una política que impliqui sancions per a les empreses. El que volem és que les empreses compleixin el Codi de Consum. Per tant, aquests expedients informatius han de servir precisament per advertir aquestes empreses que tenen un termini per complir-lo. Però, evidentment, si finalment hi ha empreses que es neguen a complir la llei, no li ha de tremolar el pols al Govern de la Generalitat a l'hora d'aplicar les sancions preceptives, com s'apliquen a qualsevol altre àmbit en compliment i en requeriment del compliment de la legislació vigent. També proposem el punt 3, que per nosaltres és especialment significatiu i que realment ajudaria a persuadir les empreses del compliment d'aquesta llei, i és que el Govern de la Generalitat només compri béns que compleixin la llei i, en conseqüència, que estan etiquetats en català. I tot i així establim que provisionalment, si és necessari que es compri i s'adquireixin alguns béns, que no hi ha cap empresa que els etiqueti en català, es puguin comprar etiquetats en una altra llengua, però només provisionalment. Per tant, que hi hagi una voluntat explícita i que aquest Parlament de Catalunya aprovi que hi ha una voluntat explícita que el Govern de la Generalitat només compri béns etiquetats, almenys en llengua catalana, en compliment del Codi de Consum. També plantegem en el punt 4 que es presenti al Govern de la Generalitat, aquí, al Parlament de Catalunya, un informe anual per explicar i difondre la situació de l'etiquetatge en català i com va evolucionant aquest increment, esperem, de l'etiquetatge en la nostra llengua pròpia. Hi ha un punt cinquè que parla doncs, que el Parlament de Catalunya faci una campanya, una vasta campanya, on s'expliqui a consumidors i empreses quin és el contingut de la llei del Codi de Consum i quines són les obligacions que per a aquestes empreses existeixen respecte a l'etiquetatge en llengua catalana. I val a dir que això no ha de suposar un sobrecost per a les empreses. Les empreses ja etiqueten les empreses. El que es tracta és de que l'etiquetatge que ja porten a terme inclogui, com inclouen altres llengües, perquè podem anar al supermercat i ens trobem els productes etiquetats fins a 12 llengües diferents, que incorporin, evidentment, la llengua catalana. Creiem que és de justícia, una cita la llengua catalana, és un dret dels consumidors a rebre la informació amb la seva llengua pròpia, que és el que facilita la comprensió, és el que facilita la comprensió de les instruccions quan estan escrites en la llengua pròpia, i és el que esperem que avui el Parlament de Catalunya aprovi i puguem realment donar un impuls al que ha de ser el guany de la llengua catalana respecte al seu ús social i al seu prestigi social. Gràcies.